Litotúria els ofereix l'espai del medi ambient. El Port de València vol rebaixar les seues emissions de CO2 amb la instal·lació de 3 aerogeneradors i estacions de gas natural. El parc eòlic s'ubicarà en la zona d'ampliació, a 3 quilòmetres del nucli urbà, i donarà servici a les grues de les estibadores i als contenidors refrigerats, grans consumidors d'electricitat. L'autoritat portuària també contempla la construcció d'una subestació elèctrica de 132 kV per donar subministre elèctric als buscs i així reduir l'ús de combustibles fòssils. La lluita contra la reducció de gasos d'efecte hivernacle ha donat els seus fruits al Port de València. En els últims 6 anys han aconseguit rebaixar en un 17% la empremta de carboni, tot i haver pujat l'activitat comercial vora un 25%. A més, el port està apostant per l'ús de gas natural per a embarcacions i maquinària, buscant reduir costos i emissions de CO2. I dins del recinte portuari s'està renovant la flota de vehicles amb noves unitats híbrides i elèctriques. De tant en tant, ens agrada donar notícies positives relacionades amb el medi ambient.